Em dic Anna Aroca, tinc 37 anys, visc al barri de la Llave d'Oro, al Pont de la Cadena. Estic casada, tinc una filla ja gairebé 2 anys i sóc llicenciada en Administració i Direcció d'Empreses i treballo de tècnic de gestió econòmica. Doncs aquí a Molins de Rei normalment m'agrada anar a fer-me una cerveseta a un bar que està a l'Incresa que es diu El Recreo. Doncs des que tinc cada nena tinc molt poc temps lliure, però m'agrada molt el cinema, el meu marit i a mi ens agrada moltíssim i procurem anar cada any al Festival de Sitges, que ens agrada moltíssim la temàtica. I bueno, també m'agrada llegir moltíssim i veure sèries. Bueno, un llibre podria dir milions, però bueno, sóc una fan de Jane Austen i Orgull i Prejudici potser sigui el meu llibre preferit. Una pel·lícula, una sèrie, bueno, actualment estic molt enganxada a Joc de Trons, m'encanten els llibres també i de pel·lícules m'agraden els clàssics dels anys 50 i 60. Un defecte. Bueno, no sé si és un defecte o una virtut, però sóc molt sincera i molt directa. Penso que és el mateix, perquè no sé si és un defecte o una virtut. De Molins a Barcelona? Doncs ara fa un any que no l'agafo, però ben bé són... Ostres, és que sempre ho pago amb targeta, és... No sé si són gairebé 20 euros.